Mi nombre es Patricia, con la primera Y, y está muy guay que durante este mes parece que las mujeres estamos súper presentes, pero llega abril y ya volvemos a estar como siempre, que miras carteles de festivales donde las mujeres prácticamente ni aparecen, ¿no? Así que me parece una idea súper interesante de poder visibilizar la música de autora y de que nosotras también estamos presentes y que a veces tenemos que luchar mucho más por llegar al mismo sitio. Así que me parece una manera súper guay de concienciar a la gente y de que sepa que esa realidad existe y que cada día debería ser 8 de marzo. Así que... Bueno, doncs soc la Mabel Flores, soc cantautora i fa 6 anyets més o menys que em dedico a la música i concretament amb el meu projecte personal farà aproximadament 3 anys. Bueno, pues el meu nom artístic és Alba Luz i res, jo soc cantant de Xapes de la Nueva, que és una banda que portem 3 anys bastant batallant, hem tret el primer disc ara fa poc i bueno, pues estem així emergent, no? I a part soc cantant de La Tribut, que és una banda de versions de festa major. El meu nom és Patricia, amb la primera Y, i sóc una cantautora de Barcelona, que porta uns quants anys ja mostrant la seva música pel món. Yo nací para ser fuerte, como pantera en la selva. Yo nací para ser fuerte, como amazona en la guerra, con bondad en mis semillas, sin censura, sin mentiras. Yo nací para ser fuerte, con la conciencia tranquila y sin... Jo crec que en tot espai de poder i en tot espai on hi ha un altaveu, per desgràcia, aquests espais estan masculinitzats, perquè estem molt acostumats i acostumades, no?, a veure aquests espais sempre portats per homes. I penso que des de petites no se'ns educa a ocupar aquests espais ni aquestes identitats, no? I ja quan estàs ficada a la música, doncs el que t'acostumes a trobar són companys i no companyes, tècnics i no dones tècnics, programadors i no programadores. I bueno, al cap i a la fi te n'adones que és un món supermasculinitzat. És com sobtant i no acabo de trobar la raó de per què les dones no tenen visibilitat en aquest món, perquè no crec que sigui qüestió de talent ni molt menys. Conec a moltíssimes dones músiques amb un talent extraordinari, però ens costa molt més de poder arribar al que és estar visibles, no? Per exemple, la comissió de la Maria Lila és per això, per visibilitzar els percentatges de dones que arriben al final, sobretot a festivals grans, no?, que són cap de cartell, tot això. Que no se'ns jutgi ni se'ns classifiqui per ser dones, sinó que som artistes i que hauríem de tenir les mateixes oportunitats que qualsevol home. Se va perdiendo entre esa maleza que nadie esperó. Crec que hi ha una gran onada ara mateix de, bueno, almenys jo pel que conec, no, de cantautores que ja va començar fa uns anyets i sembla que està agafant molta força ara mateix. I també és cert que cada cop més ens anem trobant en bandes mixtes, si no són totalment de dones. Vull dir que sí que és cert que jo crec que s'està produint un canvi de paradigma i que ens estem empoderant i estem creient en els nostres projectes. Seguim vivint en un sistema que evidentment no ens fa lliures ni ens promet que sí que podrem aconseguir el que vulguem, però després no hi ha facilitats. Però és precisament això, jo crec que el moviment sí que està generant espais i ens estem començant a creure que podem fer-ho, però perquè ho estem veient, però sobretot des de la sororitat. Crec que el més guai és això. Abans la gent no es plantejava que en un cartell no hi hagués dones o que hi haguessis festivals sense elles, i avui dia la gent això se n'adona compte i crec que és un pas molt important per poder aconseguir el canvi. Duende, tráeme una goma, quiero borrar su canto de miel que para mí es atardecer.
Doncs trobo que sobretot situacions on m'he pogut sentir així com més invisibilitzada, no? Com més de estoy aquí, gràcies, pues ha sigut en temes de gestió. Perquè sí que és veritat que com a cantant al final s'acaba com assumint, no? el rol que tens i bueno, pues és el teu espai, però a l'hora de gestionar doncs potser jo he gestionat un bolo i la pregunta va cap al meu company, no? O potser doncs, estem els dos i al final és com... O potser parlem de la gestió però després temes de diners van a ell, o temes més tècnics, no? Que sempre han estat com més masculinitzats, o en plan parlar del rider, de les coses que hem de portar, aquest tipus de qüestions. No? I el que més m'amoïna és això, que no crec que ho facin de manera conscient, sinó de manera inconscient és anem a parlar amb el noi, no? Perquè és com una mica qui mana. No? Las hojas construían un monte eterno. Allí soltaré mi pelo y veré crecer las gardenias. No habrá nada más. Allí soltaré mi pelo y mi piel ya será del viento. No habrá nada más. Un cop a Elche de la Sierra, un grup de nois que teníem asseguts al davant a un concert. Era un concert que es feia durant el sopar i teníem la taula de nois just al davant, no? I ja quan vaig entrar en el tema a presentar el disc que es titula Entre Mujeres i el títol del disc ve precisament per tot això, no? Perquè tenia ganes de fer un disc on hi participessin majoritàriament, si no podia ser totalment dones. I explicant això doncs, em van dir feminazi, van aixecar-se i van fotre el camp. Vull dir que crec que pitjor comentari que aquest mai m'he endut, però bueno, sí que és veritat que després dels concerts moltes vegades venen homes, no? A dir-te que cantes molt bé però tot el que dius no tens raó, no hi crec, no penso que les dones no sigueu lliures, en plan, bueno, tot ha canviat ja, no? I no sé on preteneu arribar. Però sí que és veritat que potser estàs en algun lloc, comences a actuar, llavors dius que les lletres són feministes i veus la cara de segons quina gent que canvia i no canvia com per a bé, no? I tu sembla ser que, doncs, que tota l'estona has d'estar demostrant, no? que pots estar allà, que pots fer un concert i lo típic, no? Hòstia, pues para ser mujer no lo haces tan mal. Són comentaris que escoltes sovint. Por minuto, para ser y en tanto somos dos que glorifica. Perquè al final la música que s'està venent, potser la d'autor no tant, però la més comercial, està cosificant un cop més a les dones i el seu físic en lloc de les seves lletres, la seva veu, la seva música. I trobo que hem de ser conscients de tenim el que tenim, som el que som i ho hem de gaudir, sobretot. O sigui que paciència i recolzar-nos molt entre nosaltres. Nace dentro de mí, sin fronteras, libertad. Cuando pinto el aire, no me molesta el humo de la ciudad. Por eso yo ya no aguanto más, ya no aguanto más. Mi felicidad saldré a buscar. Ningún gobierno me la quitará, ni tampoco me la va a dar. Por eso escojo caminar, camino independiente. No hay miedo que no se supere, ni burla que no se olvide. Y en tu mente está el camino para ser libre. Para ser libre. Tan solo hay que olvidar. Para ser libre.